Jo som el soldat Luca. Jo som el general Dani. Aleshores, general Dani, ja torna a ser aquí. Has demostrat fins ara el seu pel arrebatxinat, així que aniràs a la península a apagar un incendi que hi ha a la zona de València. Partiràs avui mateix, a darrera hora. Sí, senyor! Però què vol dir que som de pel arrebatxinat? Això m'ho deia la meva preïna, sempre em deia. Dani, és com el teu preï, de pel arrebatxinat. Això vol dir ser valent. I ara que hi penso, soldat Luca, tu que ets alemany, com ho diuen a la teva llengua? En alemany, el ser de pel arrebatxinat seria mútic. És que un soldat ha de ser valent, si no... Per cert, soldat Luca, recorda que abans de partir m'has d'arreglar el cotxe. Necessitaràs una barrina. Senyor, no sé què és una barrina. Una barrina és una eina que serveix per fer forats. I on hi hagi una bona barrina i se força un home, un soldat ha de ser fort. Sí, senyor, un soldat ha de ser fort. I ara què hi pens? Barrina, com ho diuen en alemany? Senyor, en alemany es diu Eisenstange. I no sé si se'n recorda que per avui ja m'han encomanat moltes feines. He d'acabar de fer net el cotxe, he de fer net les seves botes i darrere ara he d'anar a apagar un incendi a València. No sé si ho podré fer tot. Ja tens raó. Tens moltes de feines. Mio que totes aquestes feines les feia el soldat d'Ameto. Com deia la meva preïna, fet està la barrina. I tu, mio que feis operacions arriscades. Aniràs a apagar aquest incendi i demà col·laboraràs a la neteja dels carrers de Bunyola. Disculpi, senyor, però què li passa a Bunyola? Que no saps, soldat Luca? Hi ha un temible virus que s'hi passeja. No n'has sentit parlar mai del coronavirus? Sí, senyor. Aquest virus és molt perillós i l'hem de combatre. Amb el seu permís, me retir, vaig a preparar-ho tot.